com sabeu, cada any aquí sempre hem llegit el manifest, han guanyat moltes de dones, estic molt content. Sempre llegim el manifest de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, de la qual nosaltres estem representats tots els ajuntaments de les Balears a través de la FELIP, que és la Federació Balear de Municipis. I començaré. Declaració institucional amb motiu del 8 de març, Dia Internacional de la Dona. El 8 de març es commemora a tot el món Dia Internacional de la Dona amb motiu d'aquesta commemoració institucionalitzada per les Nacions Unides des de 1975. La Junta de Govern de la FEM, en la seva reunió el passat 27 de febrer, va donar la seva aprovació a la declaració institucional que reprodueix a continuació. El Dia Internacional de la Dona commemora la lluita de les dones per aconseguir la igualtat en la societat. És, per tant, una jornada reivindicativa i lluita contra les desigualtats entre homes i dones. El 8 de març representa una ocasió per al record i l'homenatge a les dones que van impulsar aquests ideals. La igualtat real i efectiva entre dones i homes constitueix un principi essencial recollit a la Constitució espanyola. En el fent compromís d'aquesta federació està l'objectiu de donar veu a les administracions locals, en general en tot el relatiu a igualtat entre homes i dones, i actualment i sobretot el paper de l'àmbit local en el paper d'Estat en matèria de violència de gènere, subscrit recentment. Per això des de la FEM convidem a tots els governs locals a sumar-se a la celebració d'aquesta jornada per reflexionar sobre el grau d'avanç en la lluita contra la desigualtat i emprendre quantes accions siguin precises a favor dels drets de les dones en tots els àmbits de la societat. És oportú subratllar que les entitats locals som actors, clau en l'erradicació de la violència de gènere. Només treballant des del territori podem acabar amb la violència contra les dones, els seus fills i filles i fomentar la construcció d'una societat lliure de violència de gènere. Així mateix, considerem que la bretxa salarial entre homes i dones constitueix una discriminació per raó de sexe. La lluita per l'equiparació salarial entre homes i dones ha de fomentar-se a través de l'implantació de polítiques d'igualtat en nostres pobles i ciutats. Els nostres territoris han de desenvolupar-se com a espais de convivència, en els quals es generi alt nivell d'igualtat, prosperitat i cohesió social. Les dones han de tenir presència en la totalitat dels espais públics de la política local, així com en tots els àmbits de la vida pública i en la presa de decisions. Des de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, expressem el nostre compromís amb el mandat constitucional i la nostra voluntat de promoure des dels ajuntaments, conselleries i consells insulars i per l'establiment d'aquesta igualtat real i efectiva. Moltes gràcies. Acabeu d'un grup d'aquest consistori de Sant Cervera i amb aportacions del Dia Internacional de la Dona, volen llegir això. El feminisme és la idea radical que les dones són persones. Això ho va dir Angela Davis, una dona negra en el segle XX. Ho recorden cada dia dones de tot el món i de totes les races, cada vegada que surten en el carrer. El feminisme no és una moda. El feminisme és una necessitat, és moviment. Permanentment desacreditat pel nostre sistema que consisteix a mantenir masclisme, viu ara un restabliment afortunadament. És vera, tots ens varen dormir. Les dones de la meva generació varen pensar que ja ho havien aconseguit. Les feministes dels 60 i 70 varen obrir camí cap a la universitat, cap a l'avortament, cap al reconeixement social i laboral. Sí, però tots ens varen relaxar amb aquest missatge masclista de sempre. Has d'estar guapa i callar. Però ja no callen les dones, ni dormen. Ara són moltes i són molt diferents. No estan fetes les dones de costelles de l'home. Ni són, com així la va definir Aristòtil quan va dir les dones són homes mal engendrats. No. Les dones són persones. I sent, personalment, que el feminisme no marxarà fins a complir el seu propòsit. És la gran revolució pendent de la humanitat. Les dones fan vaga per moltes raons i tenen la raó. Que no li demanin perquè són feministes a les dones. Millor que li demanem perquè el món està masclista. Molts d'homes volen saber per què fan vaga les dones.
haurem de fer una cosa que no estem avasats, escoltar-les. La llista del perquè fan vaga molt llarga. Les dones són les que pateixen més atur i les que s'emporten la majoria de treball parcial. I això implica menys cotització i més salaris baixos. No és que les dones vulguin fer menys feina, és que segueixen fent la gran majoria de les obligacions familiars. És necessari un canvi de mentalitat que comenci a posar tothom al seu lloc. És fals que duguin a la seva genètica el fet de netejar. Això és fals. Les dones són les més preparades i, en canvi, són les que reben de premi més rebaixa salarial. I la política fins ara ho ha permès. A les dones, majoritàriament els homes, les matam per les dones. I a les dones les violam per les dones. Alguns jutges homes, encara avui, rebaixen una condena de violació a abús sexual perquè no hi va haver violència. Rebaixen de 2 anys a 9 mesos la pena a un home que va ser gravat pegant una pallissa a la seva lota perquè el jutge va considerar que va cometre un delicte simple de violència de gènere i no de lesions. La manada, això és la veritat. No hi ha pressa. D'homes maten dones. No hi ha món sense dones. No funciona res sense ser dones. Ja ha arribat el moment, des de fa segles i ja ha començat. Els homes que callam, en la realitat de ser dones, recordam el masclisme. Dona, ànim, fermesa, força, i avui cada vegada hi ha més homes que estem amb vosaltres. La nostra educació que hem tingut de masclista, rebuda des de fa temps, necessita un present on escriguem aquesta pàgina indigna del passat i encara present massa vegades per reneixer la dignitat de la dona. Espero, com a portaveu del meu grup, i desig que cada vegada hi hagi més homes que siguin més valents i que envien la nostra actitud. A cap, com he començat. El feminisme és la idea radical que les dones són persones. Ho va dir n'Àngela Davis, dona negra en el segle XX. Gràcies. Gràcies. Jo som mare, som dona, som docent, som professora de secundària, som regidora de l'oposició d'aquesta casa. Avui estic de vaga 24 hores per donar visibilitat a totes les dones que varen ser abans que totes les que som aquí reivindicant i gràcies a ella han obert camí. També a les que avui no poden fer vaga perquè són a empreses privades o a llocs on no se'ls permet, també les vull representar, crec que totes les representam a Sant Aquí. Crec que l'esforç que fem avui, que no és d'ahir ni més que és de demà, però sí que ha de servir per això, per donar visibilitat, ha de ser una passa real i de veres per construir una societat, com molt bé ha dit el company, justa i que vagi en democràcia avançant. No és una moda el feminisme, és una necessitat que ha d'acabar per la igualtat i per viure d'una manera humana, tots diguem avui bon dia en aquest Dia de la Dona. Feliç dia, Dia de la Dona, 365 vegades a l'any, cada dia. Gràcies. Ja que han xerrat el representant del grup municipal de l'Ajuntament, jo som el representant del grup del Partit Popular de l'Ajuntament, és cert que en el segle XXI que haguem d'estar reivindicant situacions com les que s'estan reivindicant avui, és una cosa que surt de lloc. De totes maneres, crec que està bé fer actes com el d'avui per motivar la gent, per conscienciar de la igualtat de sexes entre totes les persones i entre totes les races, però crec que valdria fer una reflexió important a nivell general i és que tot això pens que se solventaria en la formació i l'educació. Jo crec que una passa molt important seria que des de l'infància, des de la família i des de llocs de les escoles, potser fagués un esforç molt important per conscienciar en els nens, en els infants, de la manera de viure, de comportar-se, de relacionar-se amb els altres. I crec que si arribem a aquest nivell, no serà necessari haver de fer diades com la d'avui per demanar i per reivindicar drets d'altres persones que habitem la terra. Moltes gràcies a tots.